Al principi ha sigut bastant, hem obert el marcador molt ràpid, però després ens ha costat seguir la intensitat molt alta que hem començat, ens hem adormit una mica, ens hem encomanat del ritme del rival, però al final, a la segona part, hem tornat a sortir com a l'inici de la primera, hem tornat a obrir el marcador i al final els gols van caient. I després d'una derrota dura a camp del segon, doncs va bé tornar a agafar ànims amb una victòria i a més a casa, que a casa sempre ho hem de donar tot i aconseguir la victòria. Bueno, al final un partit és molt tens pels dos equips, vas a moltes pulsacions, a vegades no penses coses, dius coses que no penses i és això, un partit és molt tens, moltes pulsacions, els àrbitres també a vegades s'han equivocat i ho expliquen, però tot suma, tot suma. Bueno, molt bé, així puc ajudar aquí, però clar, tots els gols venen treball de tots els que estan a pista, del cos tècnic, dels que estan a la banqueta, perquè no, un gol no es regala mai. Però molt content, molt content.